Té la paraula el senyor Miquel Buch, conseller d'Interior. Gràcies, president. Sí, diputat, crec que les dades demostren la gran confiança de la societat catalana amb el cos de Mossos d'Esquadra, tot i que alguns pretenen fer-los veure com si fos una policia política o com si fos una policia no democràtica. I aprofito també per mostrar una vegada més el suport, especialment amb els agents de la comissaria Cornellà, que ahir vam saber que la justícia va aprovar i va donar per bona l'actuació policial que vam tenir davant d'un atac terrorista. Per tant, que quedi clar que el suport hi és sempre amb la policia que garanteix la democràcia. Vostè sap que jo he demanat una compareixença pels fets ocorreguts als que vostè ha fet referència, per tant tindrem temps de sobres per parlar-ne, jo per respondre totes les preguntes, les que siguin. Jo crec que en aquests 2 minuts no tenim prou temps i a més avui tenim 4 preguntes, suposo que en parlarem, per detallar-los tot. Jo el que li proposo és que tinguem el debat corresponent sobre les actuacions del 29 de setembre i de l'1 d'octubre llarg i resolent qualsevol dubte. I això sí, quedi clar, que és la confiança en el cos de la policia, la confiança en els Mossos d'Esquadra i sempre, sempre, sempre amb la voluntat de ser millors, farem autocrítica, sempre, sempre. Però és una cosa que jo crec que ens hem de conjurar tots plegats amb les nostres feines, no només les policials. Jo crec que vostès també tenen també l'exercici d'autocrítica, de voler millorar i de ser millors cada dia. Doncs el mateix fem amb la policia perquè les actuacions siguin el més ajustades, el més professionals que hi ha en matèria policial.